Toma en consideración de la proposición no de ley sobre el pago de la deuda histórica que la Consejería de Infraestructuras, Territorio, Medio Ambiente mantiene con el Centro de Estudios Ambientales del Mediterráneo, presentada la siguiente proposición no de ley por el Grupo Parlamentario de Izquierda Unida. Aprovechamos para dar la bienvenida a tres personas que nos acompañan en este momento, a partir de este momento en la comisión. Tiene la palabra el señor Torró. Moltes gràcies, senyor president. Bé, en primer lloc, agrair la presència d'aquest grup de treballadors del Centre d'Estudis Ambientals del Mediterrani, que estan sent o estan patint una situació realment greu a causa dels impagaments i les retallades contínues que, per part de la Generalitat i especialment de la Conselleria de Medi Ambient, venen produint-se des de fa alguns anys. S'ha acumulat un deute històric superior ja als 1.200.000 euros, un deute que està provocat fonamentalment, per una banda, per la caiguda permanent de les subvencions de la Generalitat, que han passat de 1.900.000 euros el 2008 a 861.000 euros per al 2012, una quantitat que es repeteix de nou en guany, no? I una quantitat, a més, de la qual probablement, encara que el pressupost inicial era superior, acabarà dedicant-se pràcticament 261.000 euros a acomiadaments, no? Realment és increïble, perquè el pressupost inicial, el cost estimat inicial de 350.000 euros, equivalia al 15% del total del pressupost del CEAM i al 30% de despeses del personal. Bé, jo no parlaré massa del CEAM, perquè suposo que tot el món sap de què estem parlant, un centre d'estudis que és un centre d'investigació, que es va constituir com a fundació en 1991, que actualment està escrita a la Universitat Miguel Hernández i que es dedica sobretot a investigar sobre qüestions de caràcter ambiental, de problemes ambientals específics, sobretot de la conca mediterrània, i que ha aconseguit uns nivells d'excel·lència i de qualitat científica reconeguda pràcticament en tot el món, amb investigacions contrastades, i que es dedica tant a la investigació bàsica com al desenvolupament de noves tecnologies i d'aplicacions, així també com a l'assessorament científic. És una informació que es pot consultar sense cap problema en la pròpia pàgina web del propi institut. Bé, la plantilla del CEAM ja s'ha reduït de més de 100 treballadors, que hi havia el 2009, a 44, a començament de 2013. L'any passat es va produir un ERO sense acord en el que van acomiadar a 15 treballadors. A més, s'han anat produint baixes de treballadors, bé per baixes voluntaris o bé per finalització de contractes. Els treballadors, per tal de contribuir al sosteniment del centre, s'han estrenyat el cinturó amb un 10% de retall dels seus salaris, i a pesar de tot això hi ha en execució actualment que segurament no afectarà 15 treballadors, este també sense acord el dia 15, l'11 d'abril de 2013. Un ERO pendent d'execució fonamentalment perquè la Conselleria no té liquidesa per a poder pagar-lo, per a poder desembolsar els 261.000 euros que costa aquest acomiadament. Bé, realment resulta increïble com es pot produir una situació com la que està donant-se en l'actualitat. Un deute de la Generalitat amb un centre d'investigació que ha anat creixent de forma important. Un deute d'un centre d'investigació que no s'ha finançat mai amb fons exclusivament de la Generalitat, és a dir, no depèn exclusivament de fons de la Generalitat, sinó que s'ha dedicat de forma important a obtindre fons d'altres organismes, tant estatals com internacionals, i que a més també capta recursos pels serveis que presta en l'àmbit privat. Per tant, un centre
que genera una quantitat de recursos molt més important d'aquella que la Generalitat hi dedica. No? I a mi m'agradaria subratllar, perquè entenc que és l'element central, el cost que estan tenint estos expedients de regulació d'ocupació. No? Estem parlant el d'ara de 261.000 euros, gastar-se una quantitat que s'aproxima al 20% de les despeses globals de personal de l'Institut per a resoldre una situació que s'entén que és de caràcter conjuntural. No? Bé, insistim molt, en termes generals, en la importància, s'insistís molt, en la importància del capital humà, almenys teòricament. Després ocorre que en la pràctica, això que s'anomena capital humà, que per a mi probablement sigui una de les expressions més poc afortunades que hi ha, perquè és una contradicció en els propis termes parlar de capital i parlar de persones, són dues coses diferents. El capital són les coses, les persones són això, persones. Resulta que les persones són precisament l'element central en qualsevol activitat humana, lògicament, però és que, a més, des del punt de vista de la recerca i de la investigació, les persones no són substituïbles. Aleshores, ens hem dedicat durant dues dècades llargues a crear un equip d'investigadors, anar fent-lo créixer, anar incrementant la seva sabidoria i la seva transmissió de coneixements, i ara, de la nit al matí, a les primeres de canvi, ens dediquem a desfer-lo. Hi ha alguna cosa que pugui ser més estúpida? Jo m'agradaria que les persones que suposen que s'oposaran a aquesta proposició de llei m'explicaren si hi ha alguna cosa més estúpida que invertir durant dues dècades llargues formant un equip d'investigadors per a després, en els últims tres anys, dedicar-se, gastar-se diners, és a dir, invertir en desfer-lo. Perquè jo, sincerament, no ho puc entendre. Perquè resulta que els costos que s'estalvien no són a curt termini. Els costos que s'estalvien no són a curt termini perquè a curt termini el acomiadar a aquesta gent està costant diners. Diners, a més, que costen d'aconseguir. És a dir, la consellera en aquests moments té dificultats, moltes dificultats, per a poder reunir 261.000 euros i dir als senyors, ahir teniu els diners a su casa. No hi ha diners per això, però en canvi entenem que la situació en la que estem passant és conjuntural. I si la situació és conjuntural, i si d'ací a dos anys resulta que ja hi ha diners, algú m'explica com anem a recuperar a aquesta gent? Perquè si aquesta gent és lo suficientment valenta, al final el que farà és anar-se'n a Alemanya, a Anglaterra, a Suècia, a vendre els seus coneixements i a regalar la formació que li hem donat ací. A regalar-la. I després què farem? Com ens tornarem a dur ací? Apel·larem al seu patriotisme per a que vinguin ací a treballar per quatre perres? Jo, de deberes, que no ho puc entendre, i m'agradaria que si hi ha alguna cosa en el meu raonament que no és correcta o que més escapa, que algú fora capaç de fer-me veure la llum, perquè, insistís, puc entendre que s'hagi acumulat un deute històric. Puc entendre que el centre hagi tingut que anar trampejant com hagi pogut, recorrent als bancs a compte dels diners que li deu la Generalitat. Ja dic, una quantitat superior al 1.200.000 euros. Puc entendre que hagin hagut ajustos de caràcter pressupostari per tratar de reduir despeses supèrflues. Tot això ho puc entendre.
podia entendre's que de quasi 2 milions d'euros, però ara estarem parlant, o sigui, un pressupost d'un milió 600.000, és a dir, una reducció per moltíssimes raons. El que no puc entendre és que d'un milió 900.000 euros passem a 861.000 i que, a més, això es faci amb el fet que una part molt important d'aquests diners estiguen dedicats a agafar aquesta gent i despatxar-la. Explíquem-ho, per favor. Muchas gracias, señor Torró. Tiene la palabra el señor Ponce. Gracias, señor presidente. Vaya por delante el apoyo de Compromís a la propuesta de Esquerra Unida, porque es de cajón. A los argumentos que ya se han mencionado, bueno, pues hagamos un poquito bagaje de lo que ha supuesto el CEAM y alguna de las cuestiones para las que consideramos que es fundamental que siga su trabajo de investigación. Sabemos que la filmación del territorio valenciano ha sido especialmente intensa estas dos últimas décadas. Y hay indicadores objetivos que así lo acreditan. No es la visión catastrofista de Compromís, sino que hay eso, indicadores objetivos que lo acreditan. Por ejemplo, y hoy ha salido dos veces y la tercera, el inventario de emisiones de gases de efecto invernadero, elaborado por Secretaría del Estado, que acredita que somos uno de los territorios de la Unión Europea que más se aleja de cumplir los acuerdos de la Unión Europea respecto al protocolo de Kioto. Básicamente lo referido al transporte por carretera. Por otra parte, los informes sobre contaminación atmosférica, elaborados tanto por el Ministerio de Medio Ambiente hasta el año 2005, como por prestigiosas organizaciones de la sociedad civil, como Ecologistas en Acción, acreditan cómo la contaminación por óxidos de nitrógeno es especialmente grave en las principales ciudades de nuestro territorio. Y aquí hagamos un inciso, porque ya se ha debatido en estas Cortes varias veces, cómo la imposibilidad por parte de la Administración valenciana, de la Consellería y del Ayuntamiento de Valencia, la imposibilidad de bajar ciertos niveles de ciertos contaminantes llevó a, sencillamente, intentar validar y rizar el rizo de la normativa vigente, y lo que hicieron fue, pues bueno, sacar las estaciones de control de la contaminación atmosférica de los lugares donde daban esos niveles de emisión. Sí, habría justificación técnica, que ya insisto que es rizar el rizo, pero lo que estaba claro es que donde se medía antes la contaminación, en los lugares más transitados, hoy en día no se mide. Pese a la crisis y pese a que sí que ha mejorado en cierta medida el tráfico en la ciudad de Valencia, pese a todo ello, los niveles todavía eran preocupantes. Bien, pues eso implica que no se han hecho los deberes tampoco a nivel de tráfico y de movilidad en las grandes ciudades y también en las áreas metropolitanas. El proyecto Corine recoge la cobertura y el uso del territorio en la Unión Europea mediante la interpretación de imágenes recogidas por satélite y cuyo objetivo es el de ayudar a la toma de decisiones políticas. Acredita este proyecto Corine que el territorio valenciano es uno en los que el incremento del suelo sellado ha sido mayor en estas dos últimas décadas. En especial, el suelo sellado en urbanizaciones difusas ha tenido una prevalencia muy superior a la de la mayoría de los territorios de la Unión Europea. Los propios informes del CEAM y del CIDE sobre desertificación y desertificación y también los informes del CEAM sobre contaminación por niveles de ozono troposférico. Todos estos son indicadores objetivos de que no se han hecho los deberes en temas ambientales en la Comunidad Valenciana. Son numerosos los informes que acreditan la insostenibilidad del modelo socioeconómico desarrollado sobre el territorio valenciano en las tres últimas décadas. El CEAM era uno de los centros más prestigiosos con los que contamos, siendo especialmente relevantes sus trabajos en algunos aspectos, como el tema forestal en sentido muy amplio, en meteorología y climatología, muy destacables los estudios sobre los efectos de la deforestación sobre el clima en el territorio valenciano y en la restricción del régimen de lluvias, también sobre las consecuencias del cambio climático en el Mediterráneo peninsular, en el estudio de la contaminación atmosférica y de los efectos de los contaminantes. Era de esperar, por tanto, que ustedes no quisieran seguir contando con instituciones de prestigio, porque de esta forma, pues bueno, tendrán acreditado que lo que estábamos diciendo antes, no han cumplido no han hecho sus deberes. Miren, salir de la presente situación de crisis no será posible, dada la dimensión de la sistémica de la misma, sin un buen diagnóstico, sin conocimiento profundo, actualizado y exhaustivo del territorio que nos permita apostar por el modelo socioeconómico más adecuado. En ese cambio de modelo, imprescindible para seguir siendo una sociedad viable, la inteligencia es la clave.
Ustedes están provocando, señores del Partido Popular, también en cuanto a inteligencia, la pérdida de capacidad de reacción de la sociedad valenciana. Corremos el riesgo de perder a nuestros mejores talentos, centros de investigación, independientes, etcétera. Que es un poco lo que acababa el señor Torro. La sociedad valenciana, egoístamente, tendría que apostar decididamente por mantener los centros de investigación, porque la sociedad valenciana y las estatales en general ha invertido muchos recursos en que esa gente esté formada. Cuando los tenemos al 100% trabajando, dando sus servicios, lo que supone muchos años de sacrificio por parte de ellos y mucho dinero por parte de la sociedad en general, ahora de pronto que les invitamos a irse a Alemania a buscar un contrato basura. Eso es todo lo que tiene que ofrecer la sociedad valenciana. Es muy triste. No hablen de demagogia, que sé que lo van a decir, sino hablen, bueno, pues de la situación en la que nos ha metido la señora Bonig, en este caso en concreto, y por qué el Partido Popular no apuesta por seguir apoyando la investigación de calidad. Yo lo he dicho muchas veces, el CEAM, el CIDE, son centros de prestigio internacional. Y sus estudios no pueden extrapolarse a otras zonas del planeta porque los ámbitos mediterráneos están muy constreñidos a una situación geográfica muy concreta. Entonces, esta gente es experta en cosas que nadie en el mundo mundial lo es. Por tanto, son insustituibles. Y los proyectos que están desarrollando ellos son insustituibles. Recapaciten y apoyen una propuesta de la oposición. Muchas gracias, señor Ponce. Gracias. Tiene la palabra el señor Signes. Gràcies, president. En primer lloc, jo vull expressar el reconeixement del meu grup als treballadors que estan i que han estat en el CEAM, el meu reconeixement a l'exdirector, el doctor Millà Millán, i expressar el dolor personal per el que està passant aquesta joia de la corona d'investigació en temes mediambientals que ha sigut el CEAM i que, per cert, va ser creat en l'època en què jo era secretari general de la Conselleria de Medi Ambient. Mire, en 2012 s'aprovava un pla de viabilitat per al centre que incloïa un ERE, una reducció salarial, i la firma d'un conveni que garantia una dotació pressupostària de 800.000 euros aproximadament durant 12 anys i que permetria al CEAM afrontar amb garanties el seu deute històric, produït pels impagaments i reduccions pressupostàries de la Generalitat que van portar a la Fundació una situació de fons propis negatius. L'esmentat conveni requeria per a la seva firma d'un acord del Consell i d'una dotació pressupostària i per això se vincula a la subvenció corresponent a 2012 a l'esmentat conveni. La firma del conveni ha anat dilatant-se en el temps amb l'excusa que tenia un pressupost massa alt i una duració excessiva. La conseqüència de la vinculació de la subvenció al conveni ha estat el retras en el cobro de la mateixa, el que ha produït retrasos en el pago de les nòmines a aquests magnífics investigadors i en els pagos als proveedors. Finalment, amb una resolució pressupostària extraordinària, la subvenció es va desvincular del conveni a final de 2012 i el cobro es va efectuar en els últims dies de desembre, entre el 28 i el 31 de desembre d'aquest any 2012. A dia d'avui pareix ser que va funcionar-se amb plans d'actuació anuals i, per tant, deduïm que el conveni no va signar-se. Una de les supostes avantatges del conveni, que pareix que no vaig afirmar-se, és que la subvenció es faria efectiva al CEAM a principis d'any i no en plaços més llargs i amb el requisit de la seva justificació en factures ja pagades. La informació que tenim respecte a l'acord amb Bankia, per exemple, que resoldria el deute històric, és que el CEAM ja no té possibilitat de sol·licitar préstecs, adelants, pòlisses que li permeten funcionar abans de rebre la subvenció de la Generalitat o els pagaments corresponents a altres subvencions, projectes europeus, etc. Durant 2012, el retras en rebre de forma efectiva la subvenció dificulta enormement el bon funcionament del CEAM amb retrasos significatius, fins 6 mesos en el pagament de les nòmines, repeteixo, a aquests magnífics investigadors i en el pago de proveedors, inclòs Iberdrola, que estigueren a punt d'impedir totalment l'activitat del CEAM.
El tema és dramàtic, el tema dels ERES és tràgic, és a dir, és una voluntat del Partit Popular de desmantelar, repeteix, la joia de la corona que tenia en temes mediambientals en la Comunitat Valenciana i fer que els investigadors, una volta formats i amb una gran experiència, tinguin que eixir a l'estranger. Però el tema, la pregunta no és únicament això, és què passarà a partir d'ara al CEAM. És a dir, en temes de canvi climàtic, com se referia el senyor Ponce, el seguir els temes d'adaptació i mitigació de l'estratègia, qui va fer-los? El CEAM ha mantès durant els últims 20 anys una presència constant en els foros científics europeus, tant en meteorologia i qualitat de l'aire com en l'àmbit forestal. Ha jugat un paper molt important per a la Comunitat Valenciana al posar de relleu els problemes ambientals de les conques mediterranes, com s'ha dit, i aconseguir derivar fons cap a l'estudi dels esmentats problemes. D'aquesta manera es va aconseguir, per exemple, influir de forma directa en l'elaboració de normatives i directives europees. Però en el CEAM, senyors del Partit Popular, es troba la instal·lació EUFOR, que està composada per dos cambres dissenyades per l'experimentació química en condicions atmosfèriques. Aquestes instal·lacions, miren, són úniques en Europa i pràcticament són úniques en el món. Nombrosos científics europeus es desplacen a la instal·lació per a portar a cap els seus experiments. L'elevat cost de manteniment de la instal·lació EUFOR ha provocat que avui siga una instal·lació envellida totalment. La falta de fons pot abocar fins i tot al tancament d'aquesta instal·lació, una instal·lació pionera, repeteix, en el món, no? El CEAM té també i compta amb una extensa red d'estacions meteorològiques, com s'ha dit, de col·lectors de boira única en la Comunitat Valenciana i equiparable a les millors xarxes presents en Espanya i també en Europa. És a dir, anem a perdre tot això? Anem a seguir perdent investigadors? En la mesura que es perden investigadors, anem a seguir perdent les tasques que els investigadors han estat fent? Les instal·lacions úniques que n'hi ha com el projecte, com l'EUFOR, en el CEAM, què va ser d'això? És a dir, el Partit Popular va deixar que, repeteix, la joia de la corona en temes mediambientals, sobretot adaptats a l'àrea mediterrània, s'enfonsa? És a dir, aplegaran tan lluny el Partit Popular? Aplegaran tan lluny? Nosaltres anem a apoyar, evidentment, la proposició de llei d'Esquerra Unida. I anem a apoyar-la perquè pensem, i acaba, senyor president, perquè pensem que desmantelar el CEAM seria una de les actuacions més greus que el Partit Popular faria durant tots els 20 anys que porta de govern, desgraciadament, en aquesta comunitat, en aquest país valencià. Moltes gràcies. Muchas gracias, señor Signes. Tiene la palabra. Gracias, señor presidente. Yo en esta comunidad valenciana, la que sí, estoy viviendo en este momento, yo primero voldria, porque no va a decir ninguno de las tres señorías que me han presidido en el uso de la palabra, di lo que tenemos aquí como propuesta de resolución, que es lo que en definitiva votaremos. La propuesta de resolución dice pagar los 1.200 euros. 1.200.000 euros de deuda histórica que mantiene con el Centro de Estudios Ambientales del Mediterráneo y aprobar de forma inminente el convenio de financiación pactado con el Centro de Estudios Ambientales del Mediterráneo, consistente en una subvención anual de 863.000 euros durante 12 años, que deberá contar con la partida presupuestaria anual suficiente para hacer frente al convenio y dar cuenta al Consejo. El Consejo dará cuenta en un periodo de 3 meses. Vol dir que el que aquí estem discutint és el pago de l'atrasat i el pago i la situació que es troba econòmica el CEAM en aquest moment. De la qual cosa, els fonaments que han parlat aquí, fins a la meva intervenció, única i exclusivament s'han centrat en la necessitat del CEAM, en la necessitat de continuar en aquesta fundació i en la importància que la mateixa mereix per a la Comunitat Valenciana i per a tots. Jo no ho dude, no ho dude que tingui importància. N'hi ha que valorar el treball que estan fent, se valora de forma positiva,
no hi hauria un conveni, hi hauria una extinció d'una fundació que en aquest moment no se veu per cap lloc. En aquest moment és una proposta de poder financiar a través d'un conveni o a través del mig que se crega convenient eixa finançament de lo que la Generalitat té que aportar al CEAM, que com bé s'ha dit aquí és una fundació que treballa en fondos de la Generalitat, en fondos privats i en fondos de projectes que estan fent, i de tot això se financia la mateixa. I ha arribat el patronat de la CEAM en febrer de 2012 va aprovar una sèrie d'actuacions de cara a garantir la viabilitat de la fundació. Garantir-la com? És una fundació que des de l'any 2008, com bé dia el senyor Torró també en la seva exposició de motius, dia que de l'any 2008 s'ha anat minvant el pressupost anualment i d'acord en la problemàtica que no la té aquesta fundació tan sol, sinó moltes fundacions, però la Generalitat aposta per la continuïtat de la mateixa, ha anat a fixar-la en una quantitat per a poder desenvolupar la seva activitat en la mateixa. Per tant, nosaltres som conscients d'aquesta necessitat i el que realment vostès demanaven en aquesta proposició de llei era el pago d'una deuda històrica que vostès consideren en 1,2 milions d'euros, que el Centre d'Estudis Ambientals del Mediterrani, el CEAM, va sofrir reduccions pressupostàries, com deia antes, i les comptes anuals de 2011, quan se van acabar els comptes de 2011, arrojaven uns fons propis negatius de 1,2 milions d'euros, que és el que vostè està referint a aquesta deuda històrica. Per tant, el patronat aprova aquest plan de viabilitat i aquesta proposta de conveni plurianual per 12 anys, que en aquest moment encara no s'ha firmat, d'acord amb el que vostès han expressat també aquí. Sin embargo, l'any 2012, la Generalitat, per altres conceptes, va assumir una deuda de 34.402,51 euros en proveïdors a través de l'ICO i se va aprovar una recapitalització per la mateixa quantitat. Tots aquests dades jo he volgut tindre'ls actualitzats a fecha d'avui per a que vostès donin-li contestació a la seva proposta de resolució que han presentat. Adicionalment, l'any 2013, aquest any que estem ara, la Generalitat ha assumit la deuda financera del CEAM en Bankia, que puja 1.489.533 euros, el qual permetirà, una vegada aprovada la recapitalització del mateix, restablir els fons propis positius dels quals, fins a la feina, eren negatius. Per tant, la primera part de la seva proposta d'assumpció del pago d'aquesta quantitat de deuda històrica se veu d'una forma compensat en aquesta aportació que li parlava. I en aquests moments tenim que en aquesta fecha en la qual la Generalitat assumeix aquesta deuda financera se queda al dia en els pagos corresponents a l'any 2012, en el que va pagar el desembre de l'any passat. Per tant, l'únic que quedava pendent era l'exercici actualment en vigor del 2013, en el qual, segons me consta, encara no estava tramitat en la fecha que vostès van presentar la proposta de resolució, però en aquest cas l'anterior que estava pendent per l'altra comissió que van passar fa uns dies, que es va quedar pendent, en aquest temps les aportacions del CEAM a la Generalitat per a l'exercici 2013 ja s'han tramitat per un import del 40% anual previst. O sigui, per l'import del 40% anual les ha tramitat la Generalitat i que és previsible, segons me consta aquí, en les informacions que a mi m'han aportat, que el CEAM les recibisca al llarg d'aquest mes de maig. O sigui, que aquest mes de maig tindran el 40% de la seva aportació i esperem que de la forma que se crega més convenient durant aquest període del 2013 se puga subscriure el conveni per a la continuïtat del CEAM, que indudablement és una de les coses que en cap moment té previst la Generalitat de dissoldre i d'eliminar. Per tant, les seues propostes són del pago de la deuda històrica i de ficar-se al corrent dels pagos, i en aquest cas és la informació que li dona, i degut a la mateixa nosaltres anem a votar-lo en contra. Gràcies, senyor Mundó. Tiene la palabra el señor Torró.
turno de rèplica. Bé, senyor Mundo, per centrar-se en les qüestions concretes, he d'entendre, per tant, que la Generalitat ja ha signat amb Bankia l'acord i que s'ha fet càrrec del deute. O és una decisió que encara no està materialitzada formalment? Això m'agradaria que ho aclarira, sobretot que ho aclarira per les persones que estan així i que el seu treball depèn molt d'aixòs diners. La segona qüestió és que m'aclarira també per què no es signa el conveni. Com poden tardar tant de temps en signar un conveni que teòricament ja està acordat des de fa mesos? Per què no es signa aquest conveni? Quin és el problema? Això per centrar-se en les dues qüestions concretes que, com vostè diu, és el que posa la nostra proposició de llei. Jo penso que no estaria mal que les Corts Valencianes de quan en quan li pegaren un toquet d'atenció al Consell. De quan en quan. Però està clar que vostès així no estan per això. No estan així per a representar els seus votants, sinó estan així exclusivament per a defendre la política del Consell de la Generalitat Valenciana. I a mi m'alegra molt que hagi aclarit aquestes dues qüestions que m'agradaria que acabara d'aclarir, però jo li he fet una sèrie de preguntes molt concretes i li les faig a vostè com a portaveu del Partit Popular i m'agradaria que m'explicara si troba raonable gastar-se diners acomiadant investigadors. Això m'agradaria que m'ho explicara. Calcula el percentatge de 861.000 euros compromesos en guany, 261.000 són per a traure gent al carrer. Calcula vostè mateix el percentatge. Estem parlant d'un 30%, com a poc. Gastar-se 261.000 euros que podien dedicar-se no a mantindre els 15 treballadors que van acomiadar-se. Al final d'enguany, si es fa efectiu i zero, el CEAM es quedarà pràcticament en 30 treballadors, comptant investigadors i tota la resta de personal. No sé, això és mantindre el CEAM? Doncs no ho sé. Vostè ha parlat en algun moment d'extinció de la Fundació Esperé, que vol dir que no volen que s'extingui la Fundació, perquè de la forma en què ho ha dit no ha quedat massa clar. També m'agradaria que ho aclarís això. Però sobretot que aclarís que l'altra qüestió. Vostè troba raonable això? Creuen de deveres que això és raonable? Estic parlant a vostès, no estic parlant... Estic parlant a la consellera d'Agricultura perquè ha estat en una situació semblant a la que es troben les persones així perquè ha sigut investigadora en un centre públic, per exemple. I li pregunta, vostès consideren que això té alguna lògica? Perquè és que jo no li veig ninguna, de deveres que no li veig cap. I per tant m'agradaria que ho explicaren això. Que explicaren per què han fet que un centre reputat internacionalment passi de 100 treballadors a 30 quan es faig efectiu l'ERO d'enguany. I quina virtut li veuen a això? Alguna en deu d'haver. Jo, com no li la veig, insistisc en que m'ho expliquen. On està la virtut de resoldre un problema conjuntural, si és de veres el que vostès diuen que això és conjuntural, amb decisions estructurals que van afectar significativament el futur de la recerca ambiental en el País Valencià? Expliquen-ho, per favor, de veres. Ens ho expliquen a nosaltres, ens ho expliquen a les persones que estan afectades i queda testimoni en el diari de sessions perquè en el futur els historiadors, quan vagin a estudiar això i pensen, ui, aquesta gent no estava bé, no?, perquè feia unes coses molt estranyes. Resulta que llisguen i diuen, ah, no, és que hi ha raons sèries que expliquen el fet que hi ha aquest despatxar a la gent al carrer, els investigadors que m'estan formant i que estan treballant, i desfer-hi els equips d'investigació i que se'n vagin a buscar-se la vida on puguen. Perquè això és imprescindible, és necessari, no es pot fer d'altra manera, perquè jo no ho entenc. No ho entenc, senyor Mundo, per favor.
Explíqueme, por favor. Muchas gracias, señor Torra. Tiene la palabra el señor Mundo. Gracias, señor presidente. Bé, jo crec que ho deixa ben clar. En cap moment he dit que vaiga a extinguir-se la Fundació. En cap moment. No, però vostè m'ha preguntat si no ha entès molt clar si havia dit que s'anava a eliminar o no la Fundació. Jo he dit en cap moment se va extingir la Fundació, cosa que en altres fundacions sí que s'han eliminat o s'han fet degut a la situació actual que hi ha i en el seu plan de reestructuració que hi ha hagut a les mateixes. Aquí hi ha hagut un plan de viabilitat. Hi ha hagut un plan de viabilitat que s'ha aprovat pel patronat i que indudablement fia que, degut a la situació que ens trobem en aquest moment, s'ha vist la necessitat de poder acurtar el que són les aportacions de la Generalitat a la mateixa Fundació. I en aquest plan de viabilitat hi haurà la justificació pel qual s'ha vist reduït en un número de persones a la mateixa. Com? Jo no l'he interromput res, senyor Torró. Senyor Torró. Per favor, senyor Torró. Jo li dic que, indudablement, des de qualsevol actuació que hi ha hagut on estan sujets els treballadors en un ERE o en qualsevol mesura que fa que es reduïsca el número de treballadors, comporta, com no, un diners d'aportació de cara a uns despidos. Indudablement, són dolorosos en tots els moments que poguéssim parlar-ne, però indudablement és una visió perquè subsistisca la mateixa entitat. I perquè subsistisca la entitat hi ha que prendre una sèrie de mesures doloroses per a tots, indudablement. I que si em diu és que en aquests 261.000 euros se pot mantenir aquests 15 treballadors, bé, d'acord, potser se podrà mantenir en guany, però potser l'any que ve no, i potser l'altre tampoc. Entonces, és un plan de futur en el qual en aquest moment se planteja aquesta cosa. I després jo li he dit i li contesto que jo he recabat informació per saber exactament com estava la situació econòmica del mateix i per mi la resposta que li dono, que és la que jo he rebut com a tal, perquè volia coses concretes de cara a saber quina era la situació dels diners respecte al mateix, diu que addicionalment en 2013 la Generalitat ha assumit la deuda financera del SEAM en Bankia per 1.489.533 euros, tota la deuda financera del SEAM en Bankia, i que en aquest moment encara està en un procés que se pugui aprovar-se una recapitalització del SEAM per poder fer efectiva les diners, però ja ho ha assumit la Generalitat aquesta deuda financera, i que les aportacions en aquest moment, concretament en fecha d'ahir, tenia el dato que la Generalitat ja ha aprovat el 40% del total anual previst per enguany i que és previsible que el SEAM recibisca el mateix al llarg d'aquest mes de maig. Per tant, això és la situació que trobem en aquest moment i és tot el que en aquest moment li puc informar al respecte, però per supost, d'acord amb les seues propostes de resolució que demanava com està en el 1.200.000 euros i la subscripció del conveni que l'he dit que en aquest moment no s'ha fet efectiva, que s'espera que es faiga dins de l'any 2013 i veure en quines condicions se firma aquest conveni, però que indudablement a través del mateix sí que s'han aportat les quantitats econòmiques suficients perquè continuï actuant el mateix durant l'any 2013, d'acord amb els acords que se van tindre en el mateix de cara a aquest projecte de viabilitat que se va aprovar per part del SEAM en el seu patronat. Per tant, aquesta és la situació i no podem donar recolzament a les seues dues propostes de resolució que, repeteixo, van encaminades soles als temes econòmics, no en cap moment a temes de funcionament del SEAM, com han centrat les actuacions tots vostès de cara a que nosaltres això ho votéssim en contra. No estem votant en contra res de les seues actuacions, estem votant en contra els sistemes econòmics pels quals en aquest moment s'està pendent de solucionar per part de la Generalitat o s'han solucionat ja per part de la Generalitat. Que quede molt clar que nosaltres no han entrat en aquesta votació en contra que farem en aquest moment, en contra per a res del funcionament del SEAM. Res més i moltes gràcies. Muchas gracias, señor Mundo. Pasamos de esta manera a la votación del punto número 10, ahora 7. ¿Votos a favor? 6. ¿Votos en contra? 8. Se rechaza, por lo tanto, la proposición no de ley.